Continuem, seguim a la sintonia de Radio Clara, seguim a Lliure Directe, l'espai que dediquem a les entrevistes, que dediquem a la vostra participació. I anem a començar amb el dilluns de tertúlia, presentant-vos a la gent que tenim per ací. Tenim a Àlex Corrons, analista polític, així a l'estudi. Bon dia, buenos días, Àlex. Un día, así me gusta, presentando primero a los que venimos al estudio a hacer acto de presencia. Ahí. Como tiene que ser, ¿eh? Eso y la extra, ahora enseguida. Àlex Corrons, analista polític. Tenim també a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. I Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. Bon dia. I anem a començar este dilluns de tertúlia, encara que al correu vos posava divendres de tertúlia per a despistar, per veure si vos pillava, però... però no ha sigut així. A mi m'ho remarcava algú que no és des que participa avui a la tertúlia, m'enviava un WhatsApp rodejant-me-lo de divendres. I dic, sí, és que demà diumenge ja pensant en el cap de setmana següent. Anem a començar amb el dilluns de tertúlia. Com diguem, el primer que vos havia apuntat per xerrar el dia d'avui, abans d'entrar en altres temes, i per a que no se'ns quede penjant, algo nuevo que decir algo nuevo que decir sobre la investidura. Àlex, tú que no estuviste la semana pasada. Bueno, pues esto parece una película. La investidura, la amnistía y todo que va en el mismo pack. Es que en septiembre es costumbre que haya pues toda esta publicidad de coleccionables por fascículos, ¿no? Planeta y no sé quién, ¿no? O sea, todas las editoriales que empiezan a venderte cosas por fascículos y al final te acabas gastando 3.000 euros, ¿no? En montar un coche por piezas o yo qué sé, ¿no? Pues esto es un poco lo mismo, ¿no? Hemos empezado el 23 de julio con unas elecciones, entonces te van dando como los mimbres de lo mismo de siempre, ¿no? Que al final es todo mercadeo, puestecitos, acuerdos soterrados y mantener sus puestos de trabajo, porque no olvidemos que esta gente vive muy bien, los diputados y diputadas, y bueno, pues hay mucho dinero en juego, muchos cargos que repartir, y me da la sensación de que es lo de siempre, ¿no? Bueno, la anterior investidura de Pedro Sánchez fue, acordémonos, ¿no? Hubo varias elecciones, o sea, aquello fue como un rosario, ¿no? O sea, aquello era larguísimo. Y esto tiene pinta de que se va a alargar por lo menos hasta Navidades. Y entonces hay dos posibilidades, o que rompan la baraja, por el lado de Convergencia y Unió, de la burguesía catalana y demás. Llámale Junts, que se han cambiado el nombre. Sí, pero bueno, al final el puyolismo, ¿no? Y luego pues está los que han venido a intentar sobrevivir de una herencia que no les convenía y cambiaron de nombre, ¿no? Bueno, ya veremos a ver qué sucede. Yo creo que independientemente de todo, estamos todo el rato en el espectáculo, porque ahora Feijóo se presenta una investidura para la cual no tiene ningún tipo de apoyo, por lo tanto, pues todo el rato es un postureo, ¿no? Le viene bien al PP, pues como para reivindicarse, y luego al PSOE también le viene bien, ¿no? Que se presente y que no lo lleve a término, ¿no? Y así también pues le da más tiempo pues a negociar sus cosas. Álvaro. Sí, ahora estava pensant en el que està dient Àlex. Jo crec que és cert que segurament això s'allargarà, no? És a dir, que en això estic d'acord, però crec que hem d'anar un poquet més enllà, perquè han estat passant coses aquesta setmana que pareixen tonteries, no? Però m'agradaria introduir-les per a la reflexió col·lectiva, no? Hi ha hagut dos declaracions dels ministres d'Exteriors de Suècia i Finlàndia, que no estan massa d'acord amb que el català siga oficial amb l'euskera i el galec a la Unió Europea, no? I això és un poc la pedra de toc de tot l'instrument de la investidura de Sánchez. Perquè si aquesta ferramenta, que jo crec que és una bona ferramenta per a que aquests idiomes perduren en el temps,
vulguem o no, que estiguen institucionalitzats les fa útils en la vida i, per tant, els pot fer perdurar en el temps. Crec que és un poc la base sobre la qual s'assenta la investidura. O sigui, això no va cap avant, molt probablement tinguem una investidura fallida. Això sí, crec que és una qüestió de voluntat política de Pedro Sánchez, perquè al cap i a la fi Suècia i Finlàndia som països amb una població exigua, no?, comparats amb països més importants de la Unió Europea, i que són països governats actualment per la dreta i per l'extrema dreta. De fet, el ministre d'Afers Exteriors de Finlàndia, crec que sí, de Finlàndia, és del partit de l'extrema dreta, ja ho diré aquí, el poble finès o una cosa així, estic apuntat per així, el partit dels finlandesos, que ha dit coses tan boniques com que és partidari de la teoria del gran reemplaçament o negacionista del canvi climàtic, no? O sigui, coses bastant fora de tota la racionalitat i la lògica, no? Així que tampoc hem d'estranyar en la postura d'aquests dos països, però vull dir que això se juga aquesta setmana, perquè la votació és aquesta setmana. Ja veurem si decideixen allargar-lo en el temps i, per tant, donar una pilotada cap avant i veure què passa. I hi ha altra qüestió important, no?, que ha passat aquesta setmana, i és que Aznar ha entrat en joc, no? Deia Àlex que a Feijóo li va bé perquè això li ajuda a fer-se com una figura política, no?, a fer-se valdre en l'escena política. Jo crec que ara mateix Feijóo és un nino controlat per Aznar i per Ayuso. Ara mateix, al deixar que Aznar entre en escena, s'ha tirat en els seus braços i com segurament la investidura siga fallida, ja veurem què pot passar, però segurament siga fallida, Feijóo no té altra per a sobreviure com a càrrec polític del PP que ser una marioneta d'aquestes dues persones que controlen ideològicament el partit i també els mitjans de comunicació, no? Diguem que el PP no és ara mateix un partit que pugui representar una mena de centre polític, siga el que siga això, sinó que és un partit clarament d'extrema dreta en busca de menjar-se a Vox. I jo crec que això planteja l'escenari de la possible investidura de Sánchez, que jo no ho tinc massa clar ara mateix, però si voleu parlem després d'això. Rafa Rius. Sí, jo, per definir-lo d'alguna manera, jo crec que estem en una situació marxista. Marxista de Groucho, clar, no de Karl. Perquè el PP, per una part, està dedicant-se, en comptes d'explicar el seu programa d'investidura, que és el que tocaria, lògicament, està dedicant-se a fer oposició a un govern en funcions, que per tant no existeix, no és operatiu, a costa d'una llei d'amnistia que tampoc existeix. Vull dir, com tantes vegades, no és surrealista. I per altra banda, per la part del PSOE, optimisme. Según se declara Sánchez, se prepara para una ofensiva con la que tejer alianzas políticas y sociales ante un pacto de legislatura que no de investidura. Vull dir, la investidura ja la dona perfecta. I fa bé, perquè en l'hipotètic cas de que aconseguirà la investidura, el que l'espera és una legislatura molt més que complicada, amb mocions de censura pendents a sobre, com es passa de Damocles, i uns socis que, si per fi el recolzen, van a vendre molt car el seu recolzament. Així és que, la Moncloa i el PSOE estan preparant ja una campanya, ara que estem començant el curs escolar, una campanya de pedagogia en diversos fronts que començarà no abans de que passe la investidura teatral de Feijóo i que vagi estant una miqueta més avançat l'acord amb els nacionalistes, no? I, evidentment, serà un marc de concessions mútues i, segons ells, volen, segons diversos ministres i ministresses que han opinat aquests dies, volen que sigui un acord digerible per a un govern estable. Això és molt bonic, però me temo que molt difícil d'aconseguir. I, mentrestant, ja dic, l'Alberto Núñez Feijóo sembla més entestat en pedir la investidura de Pedro Sánchez que ha fet possible la seva pròpia. I el candidat popular sembla que ja ha interioritzat la derrota
del proper 27 de setembre, com no podia fer altra perquè està prou cantada, i que, a més, des del punt de vista personal, diversos analistes han dit que dona símptomes d'un esgotament en un calendari que se li està fent molt llarg i que no sap molt bé per on tirar. Per una part, que, com diu Álvaro, perquè els dinosauris del partit, com el senyor Aznar, que no se resigna a ser un jarrón xino, com diuen molts dels expresidents, sinó que vol dir la seva i, per tant, influir en el partit. I Feijóo, que no està precisament en una posició de lideratge clar, no? Vull dir, entonces, n'hi ha una pregunta per ahí que en Madrid, com sempre, en el cap i casal de l'acord de Madrid, està sobrevolant, i és si realment nuestro queridísimo rei Felipe VI ha fet bé en encarregar la formació de govern a un PP que, com no se produïa un miracle, i últimament no n'hi ha molts, és pràcticament impossible, per tant és una pèrdua de temps, no? L'encarregar-li la investidura. Perquè això, de no ser així, hauria donat més temps a buscar suports per una majoria suficient, ampliar la ronda de consultes, en fi, tot això. Però això no ha sigut així i, com comentava Álvaro esta setmana, a part de clavar la cullera al senyor Aznar, que això li encanta, la situació cada vegada és més complicada en la convocatòria per part del PP d'actes i concentracions per a protestar contra no sé què, perquè ningú ha dit res encara concret de l'amnistia, i per tant ja dic que jo, com a resum, definiria la situació com a surrealista. Alex, ¿algo más que añadir? Yo, sacando un poquito la bola de cristal, cuando salieron los resultados electorales, lo primero que pensé es que iba a haber una repetición electoral. Y creo que sigo pensándolo. O sea, creo que lo sigo pensando porque me meto un poco en la cabeza de los estrategas del PSOE y del PP. Y claro, a ambos les interesa una repetición electoral porque todo es salir ganando. O sea, de alguna manera... ¿A los del PSOE también? Sí, a los del PSOE también por una razón. Porque el PSOE tiene bastante tensión interna que está un poco soterrada con el tema de llegar a cualquier tipo de acuerdo con los independentistas, ¿no? O sea, léase pues una ley de amnistía, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, eso digamos que de alguna manera solo hay algunas voces, pues eso, ¿no? Los promotores del GAL y todo esto, ¿no? Que les interesa pues remover esto, pero claro, al final tienen que ser coherentes con su manera de... O sea, se han creado un grupo terrorista para acabar con el independentismo, ¿cómo van a amnistiar, ¿no? a los que quieren romper España? Entonces, creo que ahí hay una tensión que el PSOE puede no interesarle, o puede preferir una repetición electoral para evitar esa ruptura interna y debilitar, digamos, a los presuntos socios que no han querido aceptar, ¿no? el acuerdo. Entonces, erigirse Pedro Sánchez, que es también un tipo muy ágil para driblar todo este tipo de situaciones y atrapar el voto útil. Lo mismo que el PP con Vox. O sea, decir, hacer un llamado a que, bueno, que no hemos tenido la mayoría suficiente, pero es que no queremos chantajes de nadie, entonces necesitamos que votéis al PSOE. Y esto puede funcionar. Lo mismo le puede pasar, el mismo argumento es el que puede utilizar Feijóo. O sea, si votan ustedes a Vox, pues vamos a tener un problema porque no vamos a poder desalojar a Sánchez y al sanchismo de tal, ¿no? Y van a gobernar ETA, los independentistas y los pederastas, dirán. Entonces, pues irán con ese argumentario y entonces, pues tanto el uno como el otro yo creo que salen beneficiados de una repetición electoral, con lo cual yo no lo descartaría y es más, diría, les conviene. A no ser que lleguen a un acuerdo con Puigdemont y compañía, que sea bastante laxo, que es lo que propone un poco Yolanda Díaz, ¿no? Llegar a un acuerdo con la COE
Y me encanta, porque es como si fuera una hada madrina, ¿no? Que viene a deciros, no os preocupéis, chicos, aquí no hay ningún problema. Mira, vamos a hacer café para todos. Lo que pasa que luego hay que enfrentarse a las estructuras de los partidos, los intereses particulares de cada formación política. Aquí, el tema de que ha dicho Álvaro de los idiomas, mira, o sea, sinceramente, yo creo que eso puede ser una cosa para venderle a su electorado. Pero no creo que sea lo fundamental, sobre lo que tenga que pivotar una investidura. No creo que vaya a ser eso. Creo que habrá otras cosas que a lo mejor no salgan o no se digan con tanto brío como el tema de las lenguas. El tema de las lenguas es una cosa que está muy bien y que se vende muy bien a tu electorado, ¿no? Al electorado, pues, que les ha votado y tal. Ahora bien, de cara a la gobernabilidad de un país durante 4 años, yo creo que eso son migajas. O sea, no se van a conformar con eso. Ahí tiene que haber de fondo muchísimas cosas más, ¿no? Pienso yo, porque si se conformaran con eso, joder, sería súper fácil, ¿no? Digan, no, mira, idiomas aquí en el tal, en la Unión Europea, en el Parlamento, a la venga, a callar, todos a votarme. Me parece a mí que no cuela. No cuela. Álvaro. Sí, estic d'acord amb l'anàlisi d'Àlex. Jo l'únic que canvia són les probabilitats, no? És a dir, jo sóc conscient de que la repetició electoral està ahí i és possible que ocorrega. El que passa és que no sé si és probable. Ara jo m'incline més que cap a una investidura de Pedro Sánchez, però reconec que la qüestió està ahí, no? I segurament els números són tan justos i que permeten qualsevol cosa. Igual en el tema dels idiomes no m'he expressat jo massa bé. Per a mi és la base, és a dir, és el mínim al que han arribat per a que això tire cap avant. Si el mínim no s'acomplís, ni tan sols es comença a parlar de la investidura, no? Per a mi el pivot d'aquesta investidura és l'amnistia i un referèndum. Un referèndum, consulta, paperetes en una urna que no sabem com anomenar, com ho aconseguisquen fer, perquè sense aquestes dues coses tant Esquerra Republicana com Junts no tindran algo que vendre al seu electorat, no? I, per tant, en les pròximes eleccions és possible o seria probable que la quantitat de gent que s'ha quedat en casa sense votar-los, més la gent desencantada, puguen ser abastits per un nou partit, una nova formació política que arrase aquestes dos, no? I ells, encara que siga per egoisme pur, han de competir amb aquesta possibilitat per tant de mantenir, com ha dit Àlex al principi, els cargos a repartir, no? És una qüestió molt important sempre que se miren aquestes coses. Hem de mirar a veure quants càrrecs n'hi ha en joc i per què s'estan barallant els partits, no? És una de les principals qüestions que els partits miren. També m'ha agradat, no, lo de l'hada madrina de Yolanda Díaz, perquè Yolanda Díaz no ha de respondre davant de cap jerarquia partidista, no? I això és la seva avantatge en aquest moment. És a dir, és una senyora que s'ha presentat com a un moviment Sumar, i que a més ha aconseguit cooptar totes les sindicatures de Sumar al Congrés, no? No ha deixat cap sindicatura a Esquerra Unida, a Podem, a la Junta, a Més País, etc. No? Les ha agafat totes. I és una cosa que pel que sembla, perquè està llegint a gent dins l'espai de Sumar, no ha sentat massa bé i que, a més, estaria tensant un poquet la corda dins de l'espai Sumar. I hi ha gent com el periodista del Salto, no? I també comentarista polític, Pablo Elorduy, que pensa que això estaria indicant que dins de l'espai alguns pensarien que la repetició electoral està a prop, no? I per això aquestes picabaralles. De totes formes, jo continuo pensant, ja dic, que està més prop la investidura de Pedro Sánchez, perquè a mi Pedro Sánchez me recorda molt al personatge que és de la sèrie Barón Noir, no? És un supervivent i que pràcticament l'únic que li interessa és agafar poder. La diferència és que el de Barón Noir sí que tenia principis, no? I almenys volia unificar l'esquerra de veritat, no? És a dir, ell ho pensava així, però Pedro Sánchez no. Pedro Sánchez el que vol és quedar-se a la Moncloa o, bueno, diguem-ne, continuar la seva carrera política. I jo crec que això és una cosa que hem de mirar, no? A veure què és el que li interessa a Pedro Sánchez com a figura política per a mantenir el poder. I jo crec que una repetició electoral és cert que és una moneda a l'aire, és cert que també tant PSOE com PP guanyarien alguns escons
a la seva dreta i a la seva esquerra, però el tauler de xoc quedaria més o menys igual. I donat que la diferència entre d'escons és molt xicoteta, potser li facilitaria una investidura amb algunes abstencions més, o potser no, potser perdria la possibilitat de presentar-se com a candidat, no? Per tant, això és el que m'acaba inclinant per una investidura d'ell, no? Però ja dic, tot és possible amb aquest escenari. Rafa Riu, si hi ha repetició electoral amb els mateixos actors esteu parlant, Sánchez, Feijóo, i sumar tal com es va presentar, perquè també estem llegint per xarxes, estem veient que, vamos, claro, no, directamente opciones que están diciendo que si hay repetición electoral que Podemos no se integre dentro de sumar. Això, vamos, no deixa de veure des que va conformar el moviment, però per xarxes últimament estem tornant a veure. Bueno, Rafa, primer. No, jo, bueno, recordo una frase molt coneguda d'Albert Einstein que deia, si vols resultats diferents no facis el mateix. Vull dir, entonces, per a mi, una repetició electoral, la meva sensació, i evidentment no tinc cap dada objectiva, però jo crec que els resultats serien molt semblants, perquè no dona temps suficient que ni és res significatiu de diferent, ¿no? Entonces, jo no descarte per complet, a lo millor és perquè m'horroritza la possibilitat d'una nova campanya electoral repetitiva i cansina i unes altres eleccions, però jo crec que en últim extrem i en molts problemes és molt possible que si s'aconseguís aquests mínims des que parlava Álvaro, jo crec que és molt possible que pugui arribar-se a un acord, perquè Junts té clar que... Mínim estàs parlant del tema de l'idioma o del tema de l'idioma, l'amnistia i el referèndum? Jo crec que en aquest cas parla tot plegat, no? Perquè per una part l'idioma, i sobretot en el cas de Catalunya, és molt significatiu i molt important des del punt de vista simbòlic. I per tant, bueno, i des del punt de vista real, no? De que la gent... Però no tant com el País Basc, on l'euskera és encara, a hores d'ara, segons m'han contat diverses fonts, és minoritari. En canvi, el català en Catalunya és prou majoritari, encara que no del tot. Recordem que els principals mitjans de comunicació són en castellà. En castellà estan les principals editorials d'Espanya que estan a Barcelona i, per tant, la importància del castellà continua sent molt important a Catalunya. Malgrat això, jo crec que tenint en compte que Suècia i Finlàndia el problema és molt diferent perquè és una qüestió de fronteres, no? N'hi ha alguns llocs propers a la frontera d'un i d'altre país que participen, que parlen les llengües de l'altre país, no? Vull dir, en Suècia n'hi ha una zona que es parla finès, en Finlàndia una zona que es parla suec, vull dir, però no és un problema ni molt menys de la magnitud ni de la importància que té un idioma com el català, que té tota una literatura molt important al darrere des de l'edat mitja, vull dir que és una excepció lingüística molt més important, no? Jo crec que ahir acabarien cedint i que tenint en compte, com dic, que és una qüestió molt simbòlica per als pobles catalans, jo crec que acabarien tragant. Una altra cosa molt diferent és el tema de l'amnistia i el referèndum. L'amnistia, segons com es planteja en el famós tema de si té encaix o no té encaix en la Constitució del 78, que per altra part no parla en cap dels seus articles d'amnistia i, per tant, si interessa, els juristes podrien fer virgueries jurídiques per tal d'encaixar-lo encara que fos en calçador. Però, i el tema del referèndum, jo també tinc clar que això sí que ja no entra a la Constitució, ni en calçador. Vull dir, ahir sí que tindrien que fer com a molt un referèndum no vinculant. Vull dir, per a tantejar el terreny, per a donar-li el gust de que vagin a votar
de que facin el referèndum, però jo no tinc clar que els independentistes vagin a fer molta pressió, perquè saben que si en el seu moment no estava clar el resultat, jo crec que ara que ha perdut molta força, inclús en el carrer, l'independentisme ho tindria menys clar encara, el arribar a un 50%. Entonces, per tant, jo crec que si aconseguirem lo de l'amnistia, n'hi hauria pacte de legislatura. En fi, jo, per la part que me toca de no voler soportar una altra campanya electoral, jo firmaria. Àlex. Yo incluso, poniéndome un poco del lado catalán, diría que la amnistía incluso se plantea como una cuestión de que hay que amnistiar también a los 45 policías que están encausados por provocar más de 900 heridos aquel día de octubre, ¿no? Del 17. Por lo tanto, bueno, no sé si eso también formará parte, ¿no?, de la negociación. Claro, cuando uno hace una ley de amnistía, también van a eximir a esta gente de... Pues claro, o sea, yo veo aquí que hay un tema que es, por un lado, va el tema jurídico, porque el tema jurídico es vomitivo, siempre lo es, ¿no? Porque está ahí, o sea, hay jueces y por lo tanto ahí cada uno mete su interpretación y hacen lo que les da la gana. Pero claro, sobre la mesa está que hay una población que salió masivamente a participar de un referéndum o de una votación o de lo que como le quieran llamar, lo mismo me da, y un grupo de policías armados que se dedicaron a dar porrazos a la gente. Entonces yo creo que, vamos, o sea, la proporcionalidad aquí brilla por su ausencia, ¿no? O sea, ¿dónde estaba la violencia por parte del pueblo catalán? Pues en ningún sitio, si no tienen armas, ¿no? O sea, quiero decir, no tenían ni policía a su favor. O sea, quiero decir, es que estaba todo en contra, ¿no? Y por eso acabó como acabó la cosa. Entonces, yo diría que ni siquiera una ley de amnistía es vendible si van a eximir a toda esta gente que dejó un montón de heridos y luego a los responsables políticos también, porque se han ido de rositas. Es decir, yo sí he visto entrar ser perseguidos y entrar en la cárcel a políticos catalanes, etcétera, etcétera, pero oye, a los que mandaron a hacer todo esto, ¿dónde están? O sea, es decir, ¿dónde está la responsabilidad de esa gente en todo lo que hicieron? Y entonces aquí a mí me parece que esto, negociar una ley de amnistía, no, lo que habría que hacer es pedir responsabilidades primero a quien dio las órdenes aquellas, a quien... Y luego ya resolvemos el otro tema jurídico o lo que sea, pero aquí la violencia se ha dado solamente por un lado, que es por el lado de las fuerzas del Estado, no por el lado de la gente que estaba ahí votando, que no estaban haciendo nada. Y luego las responsabilidades jurídicas que tengan los políticos por convocar un referéndum, eso es otro asunto. O sea, es decir, son temas como que no deberían de mezclarse, pienso yo, debería de estar por separado, porque una cosa es que uno convoque un referéndum y otra cosa es que otro se lía a palos, que son cosas muy diferentes. Álvaro, algo que apuntar més? Poquet més. Jo crec que el que ha assenyalat Àlex enmarca el que possiblement estiga darrere de si n'hi ha pues que passe lo de la repetició electoral, perquè Junts va tindre o tindrà que lidiar, i Esquerra Republicana de forma, diguem-ne, secundària també, tindran que lidiar amb contradiccions profundes si s'aplica una llei d'amnistia i si no s'aconsegueix, sobretot, un referèndum que deia Rafa que igual no ens convé, però que seria una bona jugada des del punt de vista de venda d'un acord amb l'Estat, però que sí que crec que es pot eixir malament. És una jugada arriscada, perquè és una cosa que està més o menys empatada. Això d'una banda. I d'altra banda, recordar que el PSOE no controla el Tribunal Constitucional, perquè aquesta setmana li van rebutjar el recurs sobre el recompte dels vots nuls a la Comunitat de Madrid, i a més per unanimitat. Per tant, pot haver-hi jutges progressistes, però no es controla. No és com el PP, que sí que es controla. Per tant, la pota judicial també l'hem de tenir en compte, sobretot de cara a aquesta futura llei d'amnistia o en el cas de que se convoqui una consulta. Rafa, algo més? No, jo no tinc molt més que dir. Jo crec que
de cara a una tardor calenta com la que ens espera, tindrem ocasió de parlar sobre el tema moltes més vegades. Doncs sí, i el tindrem per així present a les tertúlies també. Doncs anem a veure el següent que tenim apuntat. Este matí, a les 11 del matí del dilluns 18 de setembre, estava convocada una concentració en la plaça de l'Ajuntament en defensa de les pensions públiques i tot el que es parla de les pensions jo volia vincular també amb... No sé si es pot fer o com ho aneu a fer, però tenia per el tema de que el govern autoritza despesa militar extra de 9.000 milions d'euros, mentre s'estem demanant pensions públiques de qualitat i dignes. Doncs el que passa és això que estem dient, que el que s'aprova són despeses militars extres de 9.000 milions. I no sé qui vol començar ara. Jo, Manolo, crec que no està mal lligat. Crec que hi ha una relació directa, encara que sembla una miqueta demagògic, però jo crec que està clar. Són els diners de tots i com es gasten. Vull dir, això està clar. I per una part, per el que refereix a les pensions, estem farts de recordar que les pensions no és cap regal de l'administració, sinó que provenen de les nostres cotitzacions durant tota la nostra vida laboral i que, per tant, és un dret que ens tornen els diners que ens han anat cooptant durant tota la nostra vida i l'única cosa que sí que realment ens sap mal és que en les concentracions i manifestacions sobre el tema de les pensions, així com a França han vist que per una qüestió molt menor que la d'Espanya les manis eren transversals, n'hi havia gent de 16 a 80 anys. En canvi, a Espanya, totes les imatges que podem veure de les diferents manifestacions i concentracions en les ciutats espanyoles predominen d'una manera claríssima els pensionistes. I dius, bueno, això no té molt de sentit, no? Tornem una altra vegada a plantejaments surrealistes. Vull dir, els pensionistes que, mal que bé, ja tenim assegurades les nostres pensions, mentre que la gent jove, que són els que més dificultats poden tindre i segurament tindran, lamentablement, a l'hora de jubilar-se, i en canvi no se'n veuen molts. Això és una contradicció una miqueta estranya i que jo sempre recalque perquè em sembla molt greu. Les persones que més amenaçades veuen les seues pensions són les que menys lluiten per aconseguir-les d'una manera digna. I respecte a la despesa militar, vull dir, la pregunta del milió és la de sempre. Per a què serveix l'aprovació dels pressupostos oficials de l'Estat anuals si després es poden saltar quan vulguin? Vull dir, igual té que els aproven que no, perquè se suposa que és una qüestió que d'una discussió en el Parlament, és una aprovació parlamentària, però què més dona? El govern autoritza després despeses militars extres, en aquest cas crec que l'última ha sigut de 9.000 milions d'euros, perquè, que a més suposa quasi un 50% d'augment respecte als pressupostos generals aprovats pel Parlament i que, se dediquen a coses molt necessàries. La compra de 25 camions de combat i 16 altres tipus d'avions i, per tant, de què serveix l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat? Pues la pregunta del milió. Álvaro. Així jo crec que està ben plantejat el tema, Manolo, perquè, a més, hi ha una qüestió que sobrevola o sobrevolarà sobre els pròxims pressupostos i és la tornada de l'austeritat de Brussel·les. I, de fet, s'està parlant ja de números en alguns mentiders oficials de Brussel·les i es parlen de retallades de 12.000 milions d'euros als pressupostos. I és pràcticament coincident amb el gast extra militar de les últimes setmanes al Consell de Ministres. Per tant, hi ha una relació que potser siga demagògica, però són diners que se van a dedicar a comprar armes i no a pensions. Perquè, a més, les pensions estan tant en el full de ruta de la Comissió Europea
és a dir, una progressiva privatització i financiarització d'aquest sector que no està suficientment financiaritzat segons les nostres elites europees. També la sanitat i l'educació faran el mateix. I també està en l'objectiu dels fons d'inversió, no? I per tant van a intentar-les saltar en els pròxims anys, siga com siga, i això està clar. La qüestió de per què no se mobilitza la gent és una gran pregunta. Jo me l'he feta moltes vegades, no tinc respostes, però bé, és que pues, no hi ha una transversalitat en l'agenda política d'aquest tema, no? No hi ha ningú que agafe la bandera i intente posar en marxa unes protestes. Si se posen en marxa es fan en horaris estranys o amb, diguem, recolzament o una, no sé com dir-ho, un sondatge de la societat civil escàs i es veu que no hi ha recolzament o que no és que no hi hagi recolzament, sinó que no hi ha un recolzament fort i per tant tot contribueix com a una espècie de tristor perquè no hi ha un recolzament d'aquestes manifestacions. Bé, s'ha de continuar treballant en formes de com mobilitzar a les persones que, òbviament, seran les beneficiàries futures d'una possible pensió, no? I després, amb el tema de les pensions i de les futures retallades i més coses en concret, no? A mi m'agradaria portar així un vídeo que s'ha fet viral aquesta setmana i que són les declaracions del CEO Tim Turner d'una immobiliària australiana bueno, que no estan directament relacionades amb el tema de les pensions, però que sí que estan relacionades amb el treball i, per tant, amb una futura pensió i amb una precarització, no?, de tota la vida. El tipus, vaig a llegir-ho textualment per a que escolteu, qui no ho hagi escoltat, la brutalitat de les seues declaracions. Zero sorpreses, perquè és un capitalista, però bueno, és curiós veure-los parlar tan clars i tan nítids. Deia el tio. Els treballadors noten que l'empresa té molta sort de comptar amb ells i no a l'inrevés. Hem d'acabar amb aquestes actituds i això ha d'arribar mitjançant un dany a l'economia, deia. Necessitem veure que l'atur s'enfila fins al 40 o al 50% i veure dolor a l'economia per a recordar-li a la gent que ells treballen per a les empreses i no a l'inrevés. O sigui, el tio era clarinet. I això em recorda el que està fent el Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu està pujant el preu del diner al 4,5%. I això significa dolor en l'economia. Tal qual, perquè quan tu puges tant el preu del crèdit, segurament moltes empreses acabaran no demanant crèdits o no poden demanar crèdits, acabaran tancant i molta gent acabarà en l'atur. O sigui, va un poquet encaminat aquesta filosofia econòmica màgica, perquè no vas anar a solucionar res, va encaminat cap a provocar dolor en l'economia, sobretot en els països del sud d'Europa, no?, que tenen economies més pendents o més basades en el crèdit i no tant en una economia, diguem-ne, més material, més assentada com pot ser l'alemana o la francesa. Encara així també van a patir perquè el Banc Central Europeu està posant per davant la reducció de la inflació en una hipòtesi que a mi me pareix completament errònia, que es basa que quan més car estiga els diners, menys prestes anem a demanar i, per tant, menys demanda anem a tindre i, per tant, la inflació baixarà, perquè en aquest cas la inflació ve provocada per el pic del petroli, no? És una qüestió que va ser estructural i que per molt que baixi la demanda no va baixar la inflació, almenys al volum que ells creuen que passarà. Per tant, van a provocar dolor en l'economia i el dolor en l'economia es quedarà perquè el preu del petroli continuarà car. Així que jo crec que sí que està lligat, Manolo, tot això. Àlex Corrons. Yo creo que este tema de las pensiones, bueno, hemos tratado aquí mucho de las pensiones, hemos hablado muchas veces. Creo que está claro, el proyecto es que no se jubile nadie, o sea, quiero decir, el proyecto es que nos muramos trabajando y esa es la idea final, ¿no?, del final del camino. Pero claro, cuando alguien lleva 20 años o 25 o 30 o 40 cotizando, pues lo lógico es que si ha pagado por su derecho a jubilarse, el día de mañana lo cobre. Porque claro, si no estamos en un robo, ¿no? O sea, nos han atracado durante 30 años, supongamos, o los que sean que hayamos cotizado,
para luego no tener ningún retorno. Entonces, claro, lo están haciendo gradualmente, pues para que no sea, es lo de la rana y el agua hirviendo, ¿no? Para que no saltemos. O sea, pero poco a poco pues van dando pasos. Vale, bueno, retrasamos un poquito la edad, ahora más años de cotización, luego un sistema mixto, luego van a ir poco a poco, luego 70 años, luego no sé qué, o sea, nos lo van a ir metiendo poco a poco, de forma y manera que con una sociedad enganchada al teléfono móvil y con el cuello en posición agachada 8 horas al día, pues no presente excesivas resistencias a nada de lo que se le plantee, siempre y cuando sea poquito a poco, por fascículos, es lo que hablábamos antes. Vivimos en la política de fascículos. Entonces a ti te meten un recorte social, digamos, el 10% de lo que quieren hacer, y bueno, pues la gente, igual hay algún conato de protesta o lo que sea, pero seguida se tapa con con una chorrada mediática, con cualquier noticia de actualidad, con cualquier amarillismo simplón, y tiramos para adelante. Y dentro de 3 años, pues dependiendo de quién gobierne, pues habrá que protestar, pues yo qué sé, ¿no? Pues porque por cualquier tontería. O sea, quiero decir que el tema es lo de siempre, ¿no? Cuando llegan las elecciones te dirán que cuidado que viene la extrema derecha, pero las pensiones te las voy a recortar yo. Y si gobierna la derecha, pues hay que echar a la derecha porque nos recortan ellos las pensiones. O sea, de cualquier manera, aquí no hay escapatoria. O sea, tanto los partidos que vertebran, digamos, el régimen político, y no solo en España, sino a nivel global, sobre todo lo que hablamos ahora en la Unión Europea, pues es sobre los intereses de los grandes poderes económicos. O sea, aquí los que mandan son los banqueros, los grandes fondos de inversión, y dentro de poco pues se van a repartir un poco el pastel con los chinos, porque otra cosa. O sea, aquí está el tema del tablero sobre BlackRock, Vanguard, Arabia Saudí, China, y nosotros estamos aquí como esperando a ver quién nos viene a comprar, ¿no? A ver quién es el que viene a invertir, ¿no? A que vengan más turistas y más cruceros y bueno, y rumbo al colapso total. Rafa. Sí, no, jo crec que no n'hi ha molt més que dir. Vull dir, està clar que no podem oblidar mai que estem dins d'un context de capitalisme de mercat cada vegada més excloent i, per tant, les possibilitats institucionals de govern van de la socialdemocràcia a la dreta i l'extrema dreta, la qual cosa tant uns governs com els altres no van a continuar en la política capitalista respecte a les pensions i respecte a tot. Vull dir, de fet, inclús en alguns països de Llatinoamèrica, com Xile, que sembla que el govern de Boric, que alguns el qualifiquen d'extrem centre, estaven intentant revertir la situació vigent des de Pinochet de pensions privades per tal d'arbitrar un sistema de pensions públiques i, bueno, en les últimes pressions, sobretot a partir de la redacció de la nova Constitució, del CAST, que és el líder d'extrema dreta, ni tan sols van aconseguir, sembla, que se facin públiques les pensions, en la qual cosa en Espanya i en Europa ni els socialdemòcrates ni els partits de dretes, estic pensant en Alemanya, i que últimament se suposa que va de socialdemòcrata, ni pressupost en França, ni imagina't en Itàlia, en la senyora Meloni, o en Espanya, encara que aconseguirà guanyar. Què ha fet el govern més progressista del món mundial en els últims 5 anys per a dignificar les pensions? Doncs no res i menys, no? Vull dir, per tant, no me mola massa ser pessimista, però és que no n'hi ha arguments per a l'esperança en que la cosa de les pensions millore, perquè en el fons el que es tracta és el que comentava Àlex. Vull dir que es muiguem a peu de tajo, no? Que es muiguem treballant i d'allí directament al territori i així s'estalvien inclús passar per casa.
Vull dir que és molt trist i molt lamentable, però tornem al de sempre. Si no n'hi ha una clara posició anticapitalista. I estos dies, per cert, han comentat l'aniversari d'Allende, ¿no? Bueno, pues Allende era socialista, però era socialista de veres, vull dir, socialista que va nacionalitzar els bancs, va nacionalitzar el cobre, les grans empreses. Clar, això no ho van a fer perquè socialistes no n'hi ha, ja no en queden. I el cas d'Espanya és ben evident. A veure, aquí el Partit Socialista, recorda que fa molts anys hi havia una cosa que es deia, una corrent que es deia Esquerra Socialista. Bueno, pues inclús això ha desaparegut. El socialisme, els més extremats es declaren socialdemòcrates. Els altres, com el senyor president de Castilla-La Mancha, són directament de dretes. Vull dir, en aquest context, esperar una millora de les pensions és un excés d'optimisme. Álvaro, vos veig optimistes però ben informats, com diu l'acudit aquell, no? Álvaro. Sí, hi ha una cosa que sí que pot invitar a l'optimisme, és a dir, hi ha una qüestió jurídica que diferencia Xile d'Espanya. En Espanya les pensions són un dret constitucional, d'acord? És a dir, poden fer moltes coses. Poden allargar la jubilació i poden disminuir la quantia de la pensió, però no les poden eliminar. Ho posa claríssimament en l'article 50. També diu que han de ser suficients. Per tant, són termes més difícils de calibrar jurídicament, com el que diu la Constitució, que és una qüestió que s'ha de rebre a la tercera edat. També és molt debatible, no? Però sí que són un dret. A Xile no ho són, perquè tenen una Constitució pinochetista que no reconeix aquest dret. Per tant, les persones que no tenen cap pensió privada no tenen res. Així a l'Estat el que pot passar en un futur és que les pensions que són més rendibles des del punt de vista financer, que són les més altes, i de la gent que té consciència, no? Que es creu classe mitja quan no ho és, però sí que pot aportar a un pla de pensions privat i que al cap i a la fi no són rendibles. Això està estudiat. Te dona molta més rendibilitat una pensió pública que sí que se revaloritza encara que siga més o menys a l'IPC, que no un pla de pensions privat que ni tan sols arriba a l'IPC. I amb totes les cargues que a més després té, no? I això és rendible des del punt de vista financer. El que no és rendible són les pensions no contributives, que aquestes les continuen. Álvaro, un incís. No és que no són rendibles, sinó que com estan sotmeses al mercat, pots perdre diners en una pensió privada. Clar. Exacte. Tu pots perdre diners i el que les guanya és l'entitat financera que les té, no? Jo estava parlant des del punt de vista de l'altra banda, no? Dels que tenen la pasta voldran agafar només les pensions que són més elevades i que a més de la gent que vulga, no? La gent que no sap ni tan sols que és un pla de pensions o que cobra 400 o 600 euros, és molt poquet per a aquestes entitats i no se van a centrar en elles. I ja dic, com és un dret, els poders públics tindran que donar-lo d'alguna manera o reformar la Constitució, no? Que això és un altre tema. Si obren la baralla, tot pot passar. No sé si voleu apuntar algo més d'estos temes. Àlex, que te veo acercarte al micro. Sí, bueno, decir que, claro, en la Constitución hay unos principios rectores dentro de los que está el artículo que dice Álvaro de la Constitución, ¿no? De promover el derecho a una pensión digna, etcétera, ¿no? Y a otras cosas también, a una vivienda digna. Hay muchos artículos que hablan. Entre otros, quienes convocan hablan muchas veces de blindar ese derecho en la Constitución. Claro, es que no es un derecho. A eso es a lo que quiero ir. O sea, es que la Constitución no dice que sea un derecho, dice que es un principio rector. O sea, está dentro de un capítulo que son principios rectores. Es decir, no, vamos a promover tal, es como decir, vamos a ser ecologistas, feministas y de izquierda. Pues ya, pero luego, ¿cómo se articula eso legalmente? Entonces, claro, eso lo tiene que hacer el legislativo, pero como no lo hacen, o sea, me refiero, o como hacen lo que les da la gana, o lo que les dicen los banqueros, pues es como la Constitución en este sentido es un brindis al sol, como en muchas cosas, como lo del derecho a la vivienda. Todos los españoles tienen derecho a una vivienda digna. Claro, pagando 1.000 euros de hipoteca o 2.000, ¿no? O sea, quiero decir, es que, a ver,
Claro, Iba a decir ya el trabajo, aunque ese solo lo intentan claro, que se cumpla cuando hay huelga, ¿no? el trabajo y con qué condiciones. Entonces, al final dices, bueno, la Constitución, aparte de que ellos la pueden reformar cuando les dé la gana, ¿no? Como ya lo hicieron para dar preferencia al pago de la deuda, etcétera, si la tuvieran que cambiar para jodernos, lo harían. O sea, esto no hay ninguna duda, pero es que ni siquiera les hace falta. O sea, como son principios rectores y ya de por sí llevan 40 años sin cumplirlos, pues les da igual. Y claro, como te pueden decir, no, sí, todo el mundo va a tener derecho a una pensión, pero se la va a tener que pagar por un plan de pensiones privado y ya está. O sea, quiero decir, no sirve. O sea, blindar en la Constitución las pensiones sería un artículo en la Constitución que dijera literalmente cuánto tiene que cobrar un pensionista que tendría que estar vinculado pues al salario medio X, a lo que sea del momento, que fuera variable, porque si te dicen 1.000 euros, a lo mejor dentro de 10 años 1.000 euros no es nada. Entonces tendría que haber una reforma constitucional que lo convirtiera en un derecho. Eso sí sería otra cosa. Y que cayera sobre los presupuestos generales del Estado, no sobre las cotizaciones de la Seguridad Social. Porque cada vez la cotización es una mierda. O sea, quiero decir, habría que hacer muchísimas cosas más. Como que todo el trabajo tecnológico y toda la robotización y todo eso sirviera para subvencionar que la gente se pudiera jubilar. Y no solamente jubilarse, sino jubilarse antes. Porque va a hacer falta menos mano de obra. Deberíamos estar jubilándonos ya a los 55, joder. Si la tecnología ha avanzado suficiente. O sea, aquí lo que pasa es que vamos al revés. Ellos quieren ir al revés porque lo que les interesa es tenernos bajo la bota. Rafa, Álvaro, algo más que apuntar? Jo només una frase, millor dit, un llibre dels anys 60 d'un filòsof i sociòleg de l'època, el Herbert Marcuse, que dia que existeixen les condicions, i estic parlant dels anys 60, repeteix, que ja existien les condicions necessàries per a eliminar l'explotació excessiva en el treball i anar creant les condicions per a que les màquines feren els treballs més pesats i més molests i poguera la gent jubilar-se abans. Vull dir, estem parlant dels anys 60. Vull dir, doncs encara estem en les mateixes. Molt bé. Álvaro, no sé si vols apuntar alguna cosa més, si no, comencem ja amb el següent tema, que és l'eliminació del terme violència masclista a la pancarta de les Corts, la pancarta que trauen quan es realitzen els minuts de silenci. Sí, podem començar amb el següent tema. Jo, del tema que ja dic, són interpretacions que coincidisc amb el que diu Àlex. És a dir, tot depèn de la voluntat política que hi hagi. És a dir, el màxim que poden arribar és a una situació molt similar, desgraciadament, a la que està o a la que corre en Estats Units amb el dret a la salut, no? Te poden obligar a contractar un segur privat, no? Així te podrien obligar a contractar un pla de pensions privat. Però torno a dir, alguna cosa tindran o alguna cosa han de proposar perquè tant el Tribunal Constitucional com el Tribunal Europeu de Drets Humans i el Tribunal Europeu de Justícia han reconegut moltes vegades la pensió com a un dret o com a una qüestió que ha de garantir el nivell de vida, no? Aleshores, reconec que políticament podem fer moltes coses perquè és flexible, no? Tant la lletra que poses en el paper com les interpretacions al final de la pota jurídica del poder, però tindran que treballar de valent per a desfer el que ja han muntat, no? Perquè totes aquestes sentències venen d'un estat social i de dret, no? D'un estat de benestar que té molt de substrat a nivell jurídic. És un debat jurídic, vull dir que sé que són capaços perfectament de desmuntar-lo, no? Com han fet en altres qüestions, però que no serà tampoc d'avui a demà. Ens durarà dècades desmuntar tot allò que han fet. I parlant del tema de la violència masclista, a les Corts i al govern de la Generalitat, no? Perquè ja pareix que és una plaga que s'ha estès, que càrrecs de Vox tinguen condemnes per violència masclista, no? Com es diu el tio este que tenia per així apuntat? A veure si m'ajudes, Manolo. El vicesecretari de la Conselleria de Justícia, pot ser? Sí. Ara no me'n recordo el nom, però bueno,
que bueno, li han vist o que ha amagat aquesta condemna quan li van nomenar, o això diuen ells, val, que no sabem què ha passat per ahí dins. Luis Manuel Martín. Exacte, Lluís Manuel Martín, i després el candidat, no? que era candidat a la Generalitat per Vox, que al final va renunciar i és ara mateix diputat per Vox al Congrés dels Diputats. No? Per tant, pareix que Vox ho té clar, li dona igual, no? Això. I el que sorprèn, o no tant, és que el PP dice o se sume a aquest blanquejament o directament esborrament, no? de la violència masclista de l'agenda pública i en aquest cas de la Generalitat Valenciana. A mi el que vull plantejar no és com aquesta gent està desconnectada, o el meu pare està desconnectada del que és la realitat social, no? del nostre país. Jo crec que amb el cas Rubiales i altres casos, no? s'ha vist que hi ha un brou, hi ha un foc feminista en la societat que potser no siga majoritari del tot, però sí que és contrastat, no? amb aquesta postura reaccionària i conservadora molt més majoritari, no? I m'atreveria a dir hegemònic en la nostra societat, i que es demostra cada vegada que passa això, no? I per contra tenim aquesta gent demanant una tornada a la família tradicional, fent gala d'un biologicisme que a mi, com a biòleg, me fa vomitar, perquè no entenen per a res el que és la genètica i com s'interrelaciona amb el medi ambient i com això s'expressa en una societat i com les coses són molt més complicades que no alguns arguments de barra de bar que els he vist escriure i parlar. Doncs bé, pareix que volen tornar a una situació quasi preconstitucional de model de família i ja dic, és completament minoritari, i crec que si fan molta gala d'això, no? Si comencen a fer bandera d'això, molt probablement trobaran una reacció que en termes generals podem anomenar progressista i feminista, i que pot ser la seva tomba com a govern, no? És a dir, jo crec que si pressionen molt amb aquest model de família en una societat que ho ha superat completament i que té una pluralitat i una diversitat familiar i que a més condemna la violència masclista, pot ser només un govern de 4 anys. Alex. Bueno, creo que o sea, a mí no me sorprende en absoluto que lo hagan porque forma parte de su discurso. O sea, es que esta gente han conseguido el gobierno de la Generalitat, del Ayuntamiento de Valencia, etcétera, y han ganado a sus oponentes y están poniendo encima de la mesa su programa, su discurso, su manera de hacer las cosas. La gente ya lo sabía el día que fue a votar o que participó y que decidió votar a esta gente. Entonces el problema que tenemos no es un tema político, es un tema social. Un problema social es que hay una parte de la sociedad que compra el discurso. Y esto es lo que hay que analizar. Más allá de las decisiones políticas que tome el PP en un momento dado, pues por interés, ¿no? Pues porque le interesa mantener el gobierno, su socio le presiona, ellos en realidad también están de acuerdo, lo que pasa que, bueno, no es políticamente correcto airearlo, y entonces se han adaptado a los tiempos para no perder votos, para tal, ¿no? Los de Vox no se esconden en ese sentido y el PP pues lo que hace es, cuando no le queda más remedio, claudica. Y dice, bueno, vale, sí, es que en el fondo tenéis razón, venga, vamos a quitarlo. Y lo quitan porque si no, saben que puede generar conflicto interno para mantener el poder, que al final es para lo que están ahí, no olvidemos. Entonces, bueno, creo que más allá de estos gestos, pues una pancarta, no sé qué tal, es más ir al fondo de qué está sucediendo, por qué se compra este discurso y por qué se genera, por qué hay esta incomodidad, ¿no? Cada vez que se habla se dice la palabra machista o violencia machista, ¿por qué es lo que sucede? ¿No? Yo creo que ahí es lo que deberíamos de analizar un poquito más. Y creo que no estamos yendo a la raíz del problema de base,
que es un tema de educación y demás. Yo cada vez que veo a los de Telecinco, Antena 3 hablar del feminismo, tal, me dan ganas de vomitar, ¿no? Porque en realidad son ellos los principales promotores de que haya una cultura machista en este país tan grande. O sea, quiero decir, no hay más que ver sus parrillas de televisión, los programas, como históricamente y como todavía siguen en muchos programas tratando a la mujer como un objeto, como hacen programas denigrantes, como, o sea, todo lo que hacen va en contra. Luego, claro, te dan un discursito de como que van de feministas y dices, pero ¿a dónde vais vosotros, hombre? Si esto es una vergüenza, si estáis creando un caldo de cultivo que es precisamente el que acaba comprando esos discursos, ¿no? Y es ahí donde tendríamos que ir. Yo creo que el tema empieza por el tema educacional y medios de comunicación, sobre todo lo que la gente absorbe a nivel cultural. Rafa. Sí, no, jo estic d'acord en el que estava dient ara Àlex, que el que fa el PP és tragar perquè té que tragar per aconseguir el pacte, no? Però que Vox tinga aquesta quantitat de masclistes agressius en els seus files no pot estranyar a ningú i que segurament hi seran molts més. Però que en el fons la major part de membres del PP estan d'acord, també ho tinc clar. Evidentment, com dia Àlex, n'hi ha una qüestió d'imatge externa, però que és evident que en el fons no n'hi ha cap problema en acceptar el que siga. I per el que respecta a despenjar pancartes, bueno, està clar que n'hi ha una qüestió que s'ha fet evident des de fa molts anys, sempre que un govern de dretes substitueix a uno de suposades esquerres, però que en quant als signes és prou clar. I són els signes externs, vull dir, les banderes, les pancartes, els retos de carrers, etc. Vull dir, i entonces en això se dediquen a una cosa que també és molt curiosa i que també han fet moltes vegades, que és fer oposició a l'oposició. Vull dir, quan estan en el govern, en comptes de governar, com que no tenen un programa massa clar de mides a prendre, doncs se dediquen a fer oposició a l'antic govern. O sigui, l'oposició que en aquest moment és oposició, cosa que resulta molt curiosa, és una costum insòlita, però que la que ja ens tenen acostumats. O sigui, el PP-Vox en els governs tan autonòmics com municipals, encara que estiguin al govern, continuen fent política d'oposició. Perquè, clar, torno a repetir, com que no tenen polítiques pròpies més enllà de defendre els interessos de qui els manen, doncs es dediquen a desfer tot allò que els rojos comunistes i ateus que els precediren havien fet. I encara es queda molt per veure el que queda de legislatura. Vull dir que això no ha fet més que començar. Jo recordava una anècdota molt curiosa. Les tropes nacionalfeixistes de Franco, quan entraven a un poble, ho feien amb una colla d'obrers de vila, amb martells i escoples, i el primer que feien mentre s'afusillaven a tots els que podien era picar tots els rotos republicans i substituir-los per generalíssimos caudillos, José Antonios, Molas i demés. Vull dir que això és la primera feina que té. Així com així, 80 anys després encara estem parlant de la llei de memòria històrica, d'acabar en els símbols franquistes, ells entraven al poble i el primer que feien era carregar-se tots els símbols republicans, com a anècdota, no? Entonces, vull dir, ara, 80 anys després, continuen el mateix. Ells el que fan és, com que no tenen massa cosa que fer perquè no tenen massa idees pròpies, doncs se dediquen a despenjar les pancartes que els altres han penjat, encara que siguin un tema tan sensible com la violència masclista. Perquè com ells li diuen que això no existeix, que el que existeix és violència intrafamiliar, una violència intrafamiliar que sempre va a la mateixa direcció. Doncs mira, per cert, i per acabar, esta setmana ha hagut un aconteixement que lamentablement va aprofitar per a tirar al damunt del tema feminista molta merda. Crec que ha sigut en Alcácer, si no recordo mal, una dona ha mort a un home. Bueno, doncs en aquest cas, que serà uno entre 10 milions i que segurament me quede curt, va aprofitar per dir ¿lo veis como eso de la violencia machista es mentira? También hay violencia feminista. Bueno,
lamentablement la demagògia va tindre on agarrar-se i anem a veure i a escoltar de tot. En fi, és un tema que, com dia Álvaro, en el tema del futbol i ara en el tema dels símbols autonòmics i municipals, pues, anem a veure de tots els colors. Perquè es tracta de desfer el que els altres han fet, no de fer res nou. Això és el problema. Álvaro, vols apuntar alguna més? Sí, a veure, jo crec que aquest tema, encara que és simbòlic, no? Com ha comentat Rafa, jo crec que aquesta anàlisi és important. Ells en arribar al poder estan fent qüestions simbòliques. Crec que és important perquè poden dur a terme a primera fila dues qüestions més estructurals, no? Una és que el PP acabi tragant amb aquestes qüestions pot fer que aquesta ideologia, no? Aquesta forma reaccionària de veure un fenomen com el de la violència masclista es convertisca o agafi una publicitat més elevada dins del propi electoral de la dreta i se faça majoritària dins de l'electoral de dretes, no? Que no majoritària no vol dir completament unificada, perquè jo sí que crec que n'hi ha gent que és de dretes, que coneix molta gent diversa i que és sensible a aquestes coses. És molt sensible perquè conec molta gent que per a res volia apropar-se a Vox i aquesta gent era de dretes. Vull dir que no sé en quina xifra marcar l'electorat aquest que podria o no anar a votar o votar altres opcions que no siga PP i PSOE, però PP i Vox, perdó. Però sí que és gens menyspreable. Pot ser de l'abast de l'antic Ciutadans, no ho sé. Aquesta és una qüestió. I l'altra qüestió és que posa sobre la taula una càrrega de fons, que és una qüestió que jo veig que es repeteix una i altra volta, i és el tema del biologicisme. Perquè, clar, ells no parlen de violència masclista, parlen de violència intrafamiliar. I, per tant, assumeixen el model de família tradicional. I, per tant, assumeixen rols preestablerts per la biologia de l'home i la dona, no? I és una cosa que està per ahí, que és molt transversal, que arriba a molta gent, no? Qui no ha, jo què sé, qui no ha tingut un fill, no? I li agafa la roba tota de rosa o tota de blau, o coses així, no? Que pareixen una tonteria, però que van marcant uns valors, encara que siguin tous, i quan arriba el moment de la politització, se reafirma, no? Quan l'agenda política t'obliga a elegir, tu elegixes en funció d'aquests valors que en un principi no eren tan importants, no? I és una cosa que ja dic, està molt estesa. I si aquesta mena d'actes simbòlics continuen en altres qüestions, podem veure com aquest biologicisme s'escampa, se fa hegemònic i serà molt més difícil que un contraatac feminista puga triomfar. I això me preocupa més, ¿no? És a mig termini, però sí que me preocupa. Àlex, ¿algo más que añadir? Yo, la verdad es que, o sea, me gustaría decir algo que es que esto de la violencia intrafamiliar, esto que habla y tal, es que no es que hay una violencia en las familias o la violencia machista o cualquier, o sea, es que vivimos en una sociedad sumamente cargada de violencia y creo que debería de tratarse el tema de una perspectiva mucho más amplia, ¿no? En el que abarcáramos todas las violencias que hay, ¿no? La violencia machista y la violencia que puede haber a nivel psicológico en pareja y la violencia que hay en los puestos de trabajo y la violencia que hay en las escuelas y la violencia que hay en todos los sitios, ¿no? Entonces, claro, lo que no entiendo bien es por qué, digamos, se quiere excluir, ¿no? Cualquier tipo de violencia del debate. O sea, decir, ¿por qué te molesta que se hable de violencia machista cuando existe? Y también incluso les puedo llegar a comprar que hay una violencia intrafamiliar. Claro que existe violencia de muchos tipos, de todo tipo, por desgracia, ¿no? Y también hay
mujeres que maltratan a hombres psicológicamente, y también hay hijos maltratados, hijas, y hay de todo, ¿no? Y en parejas diversas, que no tiene por qué ser una familia tradicional, ¿no? O sea, en parejas homosexuales, etcétera. Entonces, no hay por qué excluir el concepto, que es distinto, tiene otros matices y tiene otras características, y por lo tanto tiene que ser tratado de una manera específica. Lo mismo que la violencia en un colegio tiene que ser tratada de forma específica. Cuando hay unos niños que hacen bullying a otro niño, pues eso tiene que ser tratado de una manera específica. No puedes tratar eso igual que entre adultos o que en otros contextos o en un contexto laboral. Entonces, cada cosa tiene su tratamiento, su manera de abordarlo. Luego se puede discutir si la manera de abordarlo es eficaz, porque ahí ya eso es otro tema, ¿no? Y otro debate. Pero, desde luego, negar, ¿no?, de alguna manera, o borrar o intentar eliminar el concepto como para diluirlo en un mare magnum de violencias, ¿no? Como, bueno, es una cosa estructural. La violencia machista es una cosa más estructural, que tiene unos problemas arraigados muy graves, cuyas consecuencias son más graves que igual otro tipo de violencias que hayan en el ámbito familiar o en el ámbito de la convivencia. Y entonces es positivo que se trate de una manera específica. Y entonces esto es lo que no acaban de entender esta gente, ¿no? Entonces, de alguna manera es como que no es que nieguen la violencia machista, es que niegan directamente que exista el machismo, ¿no? Niegan la existencia de una estructura, incluso de una estructura patriarcal. Si hasta el Estado es una estructura patriarcal y vivimos bajo ella, ¿no? O sea, quiero decir, y el capitalismo. Entonces, claro, niegan tantas evidencias ya que dice, bueno, pues... Pero el problema, como digo, ya no son los representantes políticos, es la cultura que llevamos absorbiendo durante años a través de los medios de comunicación, que son los que nos venden este tipo de ideas y los que hacen que se genere un caldo de cultivo de poner en duda cualquier tipo de cuestión. Rafa. Sí, no, jo crec que està clar, perquè a més el problema és que moltes vegades se minusvalora el masclisme present en la nostra societat. Ara, el tema Rubiales, per citar un dels més coneguts dels culebrons d'aquest estiu, jo crec que ho va posar de manifest. És que el problema no és Rubiales. El problema és que Rubiales és l'exemplificació d'una societat que va, d'un problema que va a les arrels, en aquest cas del futbol, però que, com acaba de dir Àlex, arriba a les arrels de l'Estat. Vull dir, encara els homes en el Parlament i el Senat són majoria. Inclús en el Consell de Ministres, per molt que parlen del 50%, en els últims anys del segle passat hem tingut reis, sinó reines, com a caps de l'Estat. Les estructures empresarials i els consells d'administració són molt majoritàriament de mascles. Vull dir, és una cosa que el masclisme impregna fins a les arrels més profundes de la nostra societat. I, per tant, vull dir, parlar de violència de gènere, l'únic que té és que, evidentment, en termes quantitatius no n'hi ha comparació possible i és indigne parlar de violència intrafamiliar perquè sempre va en la mateixa direcció i, per altra part, no cal oblidar que això respon a un masclisme molt més estructural que afecta a tota la societat, no només a les famílies tradicionals. Molt bé. Steven Lora, no sé si Álvaro avui també ha d'anar-se'n abans, suposo que sí, però vaig a llegir-vos tot el que se'ns queda i, a més, ens escrivia una oient quan estàvem parlant quan acabàvem de parlar del tema de jubilació i ens deia podríeu aprofitar per esmentar alguna vegada el dret que també tenen les persones que estimen i serveixen per al seu treball, per a mantindre's en ell fins l'edat que decidisquen. És el que deia l'oient. Ahí vos ho deixo per si voleu comentar alguna cosa i per així se'ns quedava apuntat. Manolo, el que estava dient, per a respondre a la dona aquesta que ha escrit, vull dir, ningú nega el seu dret. Vull dir, evidentment, el que no pot ser és motiu de legislació general. Vull dir, si de manera excepcional algú disfruta treballant i és feliç i demana un permís especial per a treballar fins que es muiga, jo personalment ho trobo
que molt bé, sense oblidar que a Xina està llevant-li el dret a un jove a ocupar el seu lloc de treball, però bueno. Molt bé, teníem això per ahí apuntat. Teníem apuntat parlar del bus escolar que no arriba. No sé si esta setmana ja haurà arribat o com haurà estat. La setmana passada, com a mínim al meu poble, saben que uns quants alumnes es quedaren sense bus escolar. Tenim apuntat per així OPA Saudí a les telecomunicacions espanyoles. L'arrosseguem des de la setmana passada també. I apuntat per així que es complís un any de l'assassinat de Mahsa Amini i de les revoltes a l'Iran. Ràpidament, Álvaro, si vols dir alguna cosa de tot això. Jo ja he d'anar-me'n pel meu fill. Així que poc més a dir. Sí que m'hauria agradat parlar un poc més de lo de la violència masclista perquè bueno, aprofitant un poc, ho vaig a dir molt ràpid, però vull dir, molt poc precís. Lo de la violència intrafamiliar versus la violència masclista és com lo de la gent que vol quedar-se a treballar més enllà de l'edat de jubilació. Són rara avis, és a dir, no és comparatiu, no és representatiu, és com els animals fotosintètics. Hi ha algun per ahí, hi ha algun per ahí, però són la minoria. Per tant, que queda clar això. I lo del bus escolar crec que aquesta setmana s'ha millorat un poc, però bé, és un tema que en podríem parlar perquè és una picabaralla una altra vegada entre l'antic govern i el nou govern que li fa oposició a l'antic govern, no? O sigui, és interessant per veure aquestes coses. Adéu. Molt bé. Álvaro, moltes gràcies. La setmana que ve seguim xerrant. Una abraçada. Àlex. Bueno, lo que estaba diciendo antes de que estamos a las expensas de los poderes económicos, pues el tema de Arabia Saudí y la compra de Telefónica, ¿no? Bueno, o sea, tampoco se ve como una especie de catástrofe, pues porque como ha sido una empresa en su momento, fue pública y tal, pero bueno, aquí tenemos otros ejemplos, Endesa, ¿no? Tiene capital italiano, ahora es del Estado italiano, creo, ¿no? O sea, que ni siquiera... Tiene participación de... Sí, no sé. Sí, pero bueno, quiero decir que, bueno, si da igual, si aquí hay 4 millones de viviendas en España de los fondos buitre norteamericanos, o sea... No sé, y luego pues otras muchísimas empresas multinacionales que están siendo compradas pues por chinos, por grandes empresarios, etcétera. O sea, bueno, este país está en venta, ya lo sabemos. Por acotar, por lo que decíamos de Endesa, porque estaba comprobando si seguía igual. Sí, 70% de la eléctrica italiana Enel, cuyo principal accionista es a su vez el Estado italiano. Estaba mirando a ver si había cambiado algo en la propiedad de esta eléctrica, pero parece que no. Rafa, ¿algo que apuntar del que se ens queda por ahí? Sí, lo que estava dient ara Àlex. O sigui, el que no pot fer Espanya és tindre tots els avantatges del comerç amb Aràbia Saudí. Recordem que els astillers de Ferrol i de Cádiz sobreviuen gràcies als saudís. El metro el va construir una empresa espanyola, moltes empreses de l'IBEX 35 tenen interessos molt clars a l'Aràbia Saudí. Vull dir que Espanya és un dels països més importants de la Unió Europea en termes de valor d'exportació cap a l'Aràbia Saudita i el que no pot dir... sí, però nosaltres no. Nosaltres podem intervindre en l'economia saudí el que vulguem, però vosaltres no podeu invertir així, no. Això, segons ens han contat per activa i per passiva, estem en una societat de mercat capitalista i, per tant, siga qui siga, si algú ve així la pasta en la mà i diu, me queden el 9,9% de les accions de Telefònica o de qui siga, no? Doncs, bueno, l'únic problema és que el que és evident és que estem parlant de sectors estratègics, en aquest cas de les telecomunicacions. Però, bueno, dona igual. Vull dir, si no ho fan directament, ho farien per testaferros o per empreses interposades, però podrien fer-ho perfectament perquè això és un mercat i com si fos el mercadillo de los sábados, pues així ve i que el que té la pasta a la mà pues compra el que vol comprar. Per molt estratègic que resulte i per molt vergonyós que resulte que acaba un moment donat que la Telefònica estiga en mans de... Per cert, si el senyor Aznar no l'haguera privatitzat, segurament això no podria haver passat. Però, bueno,
Recordem, bueno, i per no parlar del senyor Felipe González, que ja en el llunyà any 83 va privatitzar tot el que va voler, ¿no? I va fer la reconversió industrial, etc. Entonces, de aquellos polvos vienen estos lodos y ahora que no protesten. Hem d'acabar ja. No sé si teniu alguna convocatòria per ahí que recordar-nos. Si no, li diguem a la gent que estigui atenta a les xarxes i a la programació de Ràdio Clara perquè les anirem comentant per ací. Alguna convocatòria per ahí que vulgueu destacar, Rafa? No, està a punt d'eixir la revista de tardor del Margen. Quan isca ja la publicitarem adequadament. Molt bé. Àlex, ¿algo por ahí? Ah. Pues nos vemos, no trabajes mucho. Bueno, lo suficiente para poder jubilarme algún día, espero. Molt bé. Un abrazo. Àlex Corrons, company analista polític, Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, i Álvaro González des de CNT València, que ja no està així. Moltes gràcies als tres per participar a este dilluns de tertúlia. Salut i fins la propera. Una abraçada. Salut i bon dia. Salut. I jo m'acomiade ja fins demà, que tornarà a estar també així amb totes i tots vosaltres a este espai d'entrevistes del lliure directe de Ràdio Clara. Salut i fins demà. Debería vivir siempre así, sin pensar que miradas dan miedo, no leer entre